elles. Una és llançar-se a la piscina. És a dir, provar diferents veus i la que vagi bé. Una altra és la de l'escala musical. Mireu, vosaltres comenceu a cantar l'escala musical. Do, re, mi, fa, sol. Ui, que ja no hi arribo. O, si voleu una veu més greu, tireu avall. Do, re, mi, fa, sol. I quan arribeu, l'allargueu. Sol. I la baixeu una octava. Sol. Ui, aquesta m'agrada. Sol, sol, Sol. I quan ja la teniu, doncs aleshores aquesta us la quedeu. D'acord? Ah, una altra manera és fer la veu amb el nas. O sigui, fer una veu nasal. Per exemple, hola, jo soc en Lluïset i ara parlo amb una veu nasal. Què s'ha de fer? Tancar els narius perquè no surti l'aire per allà. Vinga, aquesta és la primera lliçó. Ara passarem a la invisibilitat del moviment dels llavis. Una manera de practicar és la següent. Mireu, agafeu un llapis, com aquest, i us el poseu a la boca. A veure que no m'hi veig. Així. Així, us el poseu a la boca. I ara proveu de dir les diferents síl·labes sense que es mogui el llapis. Primer, comencem amb les vocals. A, E, I, O, U. A que tots heu pogut? Ara, amb síl·labes una miqueta diferents. Ta, te, ti, to, tu. La, le, li, lo, lu. A que no se'm mouen gens els llavis? Oi? És fàcil! Prova-ho! Ca, que, qui, co, cu. Ta, te, ti, to, tu. Ga, ge, gui, go, gu. D'acord? Ja ho tenim. Clar, mireu, si anem dient totes les síl·labes, per exemple, la C, ca, que, qui, co, cu, da, de, di, do, du, fa, fe, fi, fo, fu, ga, ge, gui, go, gu. Veieu? Així es pot anar dient. Però arribarà un momentet que hi ha unes lletres, sabeu, que són molt complicades, que són totes aquelles que siguin labials. D'acord? Per exemple, la M. Ma. Oi que se'm nota? Clar, pa. Has de moure els llavis. Llavors, per aquestes tenim 4 solucions. Una, pensar-se molt bé el guió i defugir les paraules que tinguin aquests sons. Ui, això és més difícil. Per exemple, si jo a un li vull preguntar quin és el seu nom, com que nom té la M final encara, però si jo li dic, i tu, qui ets? Ja li estic preguntant el mateix, però sense la M, oi? Doncs aquesta seria una manera. Una altra manera
Una altra manera seria canviar aquestes lletres per unes altres. Per exemple, si jo vull dir impossible, té la M, té la P, té la B, doncs llavors jo dic, per exemple, intossible. He canviat. Clar, quan les digui totes seguides no es notarà gaire, però aquest a mi no m'agrada gaire. Una altra solució que tenim és la que jo modestament faig servir, que és que penso que les diré, però sé que no haig de moure els llavis. Llavors és de concentració. Com que les paraules estan en una tira fònica, els espectadors sentiran allò que vosaltres ja voleu dir o entendran allò. Però aquesta és molt difícil d'explicar. Ho ha de procurar de fer un i fer proves. I una que se m'oblidava és la fonètica. Aquesta us l'explico molt bé en el dossier. Us ho mireu i a veure si us en sortiu. Ara ja passarem a la part de pràctica. Mireu, ara ja tinc la veu. A mi m'agrada aquesta. Oi? Aquesta? Ara només ens cal practicar. Jo ja he trobat un nino. Aquest. Hola, qui ets? Jo soc en Ferran. Que no s'ha notat res? Quants anys tens? Tinc 63 anys. Ho veieu? Ara es tracta de fer això. Tornem-hi. Qui ets? Soc en Ferran. Molt bé. I quants anys tens? Tinc 63 anys. Molt bé. Doncs ara només us queda que anar practicant i practicant. Ferran, tu saps cantar una cançó? No, no en sé gens. Ui, que soso. Digues adéu, Ferran. Adéu. Ui, que se m'han mogut els llavis, que no s'han de moure. Digues adéu, Ferran. Adéu. Adéu!